Però què et passa? Ah, ja ho sé, heu perdut el partit de béisbol. No, senyor, t'equivoques, l'hem guanyat. Ah, de veritat? Sí, però... Molt bé, és la nostra oportunitat! Dos eliminats! Un mes i guanyem el partit! No em cantes victòria tan pront! Guanyarem este partit amb un contraatac! Ai! Guanyarem amb un contraatac! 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 Sembla que arriba en un moment emocionant. El següent batedor farà un gran colp! El següent batedor? El següent batedor? El següent batedor? A veure, a qui li toca ara... Ai, no pot ser! Em toca a mi. Ai! No, per favor, no és just, estem acabats! Vinga, que el partit ja és nostre! D'acord, sí! Molt bé, jo també puc pegar-li a la pilota una vegada de cada 10, vull dir, de cada 100 com a mínim. 2 eliminats i 3 possibles punts. És una gran oportunitat. Novita, si li pegues ben fort, guanyarem el partit! Ai, igual es produeix un miracle, no? Ah, hola, de Kisugi! Estroi! Què fas, borinot? Strike 2! Pega-li, vinga! Ja sabia jo que Novita no ho aconseguiria. Vinga, ànim, Novita! No et poses nerviós i balanceja el bat. Pega-li fort. Ai! Este partit és nostre! Temps! Canvi de batedor, substituint Novita de Kisugi! Això per què? Què? No es pot fer això, va contra el reglament. T'atrevixes a contradir-me? Tu què dius de Kisugi? Bé, jo també forme part de l'equip dels gegants. En principi no va contra el reglament, però... Vinga, Novita, dona-li el bat a de Kisugi! Pren. De Kisugi! De Kisugi! De Kisugi! Jugueu! Tinc 2 strikes, no m'he de posar nerviós. Si de Kisugi fallada no serà per culpa meua. Ostres, quin coll! Comprenc com et sents. Per a tu ha sigut molt humiliant encara que l'equip hagi guanyat. Novita, ja has arribat? Et recorde que m'has promès que arrencaries les males herbes quan tornares a casa. Així que ja estàs fent-ho. Sí, és veritat. Ahir el pare em va dir que si arrencava les males herbes del jardí em compraria un còmic. Ai, estic molt cansat i no tinc ganes de treballar. Ara sí que necessitaria un substitut que fera la faena per mi. Tranquil, Novita, no patisques que ara t'ajudem. Faràs la faena per mi? No, jo no, però amb el megàfon del substitut pots fer que un animal que estigui a prop de tu et substituïsca en tot allò que no t'agrada fer. Vinga, Novita, acompanya'm al jardí i te'l demostraré. Anem! Un animal. Ai, un animal, que estrany. Has d'acabar avui, d'acord? Sí, mare. Per favor, que algú arranca les males herbes del jardí en lloc de Novita! Però què et passa, Mary? Ai, Mary, però on vas? Mary, què fas, per favor? Ai! Eixa gosseta llevarà les males herbes del jardí en lloc de Novita. D'acord, però assegureu-vos que ho fa bé, eh? Mary, no ho facis! No arranques les males herbes d'un jardí tan lleig! Cauràs malalta, mare! Mary, si no arranques totes les males herbes del jardí, et castigaré. Mary! Molt bé, així m'agrada. Ai, que divertit és això. Veritat? Deixa'm un poquet el megàfon. Ja que has acabat la faena, vés a comprar. Ara vull que algú vagi a comprar en el meu lloc. Porta'm 2 tofus.
Rufus, per favor! Segur que podrà fer-ho? Ai, Novita se n'ha anat. Novita, vine així, vinga. Què passa? Bé, què voleu? És que no ho veus, fava? Un combat de sumo aquí. Amb tu i prepara't a rebre una bona lliçó. Espera un moment. Vull que algú substituïsca aquest combat. Ai! Però per què he de lluitar amb el meu gos? El guanyador del combat és el gos. Una altra volta. Un combat de sumo, Senyor mestre! Ja heu acabat els deures que vos havíem anat per a demà? Tu què dius, Novi? Perquè a tu et costa 4 vegades més que als altres. Per això t'aconsella que te'n vagis a Vull casa que el mestre Bonet algú en el meu lloc. que després se't fa tard. Novi, eres un cas perdut. Escolta, ara no és moment d'hivernar. Vull que m'atengues i em digues sí, senyor. Hola, adeu! Nada veurà de Kisugi. Avui has estat impressionant, de Kisugi. Només ha sigut una qüestió de sort. No ha sigut sort, ha sigut mèrit teu. Mira-la, Shizuka està que li cau la bava de Kisugi. Molt bé, vull que de Kisugi presti atenció al buen lloc de Shizuka. Ho lamento molt, Shizuka, però és que ara he de parlar amb esta gateta. Bé, ja ens veurem. Adeu. Escolta, gateta, per què no vens a ma casa? Et prepararé unes sardines fresques per a berenar. L'única persona en el món que pot relacionar-se amb Shizuka sóc jo. Novita, mira, t'he portat el còmic que volies. Em substituïsca! Oh, pare, dona'm el còmic. No ho entenc. Què dimonis faig jo així? S'està menjant el còmic. Naturalment, esta cabreta és la teua substituta, Novita. Clar, té raó. Vinga, Novita, anima't. La cabreta s'ha posat molt contenta. I jo m'alegre que li hagi fet bon profit. A mi no em fa gens de gràcia, pare. Ai. Ai, què vol dir això? Novita, vols explicar-me què és este desastre? Per què has hagut de dir-li a la gosseta Mary que ho fera ella en lloc teu? Bé, jo vos deixem, me'n vaig a prendre una dutxa. Novita! Què vols que passa, mare, si no he sigut jo? Tota la culpa és teua! I damunt, el cor que he enviat a comprar encara no ha tornat. Ai, sí que ja ho saps. Primer arregla el jardí i després vés-te'n a comprar. Si no, avui et quedaràs sense sopar. Vinga, Novita, és que sempre me n'has de fer alguna de grassa! Novita! Què passa? Ostres, però si és un elefant! El del circ! Senyor elefant, per què té vostè una trompa tan llarga? Ah, ja ho sé, perquè sa mare també la té llarga, veritat? Però per què he de fer-li jo un sermó a un elefant? Què està passant? Ai, reina! Per favor, ajuda'm, rei! Novita, fes alguna cosa! Què vols que faci jo, pare? Doraemon, ajuda'm! Ai, vaja, sempre igual, Novita! Fes alguna cosa,